Uns baixos al carrer Amàlia Soler número 100 es convertiran en el centre neuràlgic de Solidaritat Catalana per la Independència fins a les eleccions del 22 de maig. Ahir al vespre, membres de l'executiva comarcal i de la candidatura de Vilafranca inauguraven el nou espai pensat per als militants i simpatitzants de Vilafranca i l'Alt Penedès. La coordinadora comarcal de Solidaritat, Margarida Jové, diu que ara l'objectiu comú és fer pinya per aconseguir bons resultats a Vilafranca. Amb aquest objectiu posen a disposició de tothom el nou local. I avui fem una primera obertura del local que posem a disposició de tots els vilafranquins que ens vulguin venir a fer propostes, a donar idees, estem receptius a qualsevol cosa i des d'aquí doncs, pensem fer tot el punt de campanya. L'eslògan de la candidatura a les eleccions municipals encara no toca, és ben visible al nou local. Solidaritat Catalana per la Independència es presenta a Vilafranca des del convenciment que els municipis són l'eix vertebrador de qualsevol estat i que el camí cap a la independència de Catalunya comença als municipis.